Ademami Returns, el protagonista està considerat un mal personatge perquè disposa de poders paranormals que els fa servir per exercir males accions. Realment, a l'època clàssica, Imhotep va ser un gran erudit. Segons Aristòtil, Imhotep era el déu de la medicina. Imhotep també va ser un dels pioners en fer piràmides i columnes a l'arquitectura egípcia. Bajo el sol se situa en tres moments diferents i tracta tres històries d'amor als Balcans. En 1991, la Helena i l'Ivan estan a punt de marxar del seu poble natal per anar a viure junts a Zagreb. 10 anys més tard, en 2001, després de la guerra, la jove Natassa torna amb la seva mare. I 10 anys més tard, ja en 2011, Luca, de naturalesa croata, torna a casa després d'haver estat molt temps fora. El fil conductor que enllaça les tres històries és el fet que l'amor entre una persona croata i una altra sèrbia està prohibit al llarg de totes aquestes dècades, per l'enfrontament existent entre les dues nacions. Aquesta pel·lícula va rebre el Premi Especial del Jurat al Festival de Cannes de 2015. El mateix any, Bajo el Sol va estar nominada a millor pel·lícula de parla no anglesa per Satellite Awards. Un any més tard, en 2016, va estar nominada al Premi del Públic als Premis del Cinema Europeu. En general, Bajo el Sol adopta les tonalitats groguenques com a dominant de color, tot i que l'estètica de la pel·lícula varia en funció de l'època que es vol recrear. Je l'habite en estomac.